Bon dia. Des de Sacot Balears, volem en primer lloc felicitar a tots els inquers i les inqueres per la celebració d'aquest dijous gros. En segon lloc, agrair-li a l'Ajuntament i als seus regidors la confiança depositada en Sacot Balears i considerar-la a la vegada com una de les seves entitats col·laboradores. Vos explico. Sacot Balears és una ONL, una organització que no té ànim de lucre, que totes les seves activitats són totalment gratuïtes i que està integrada i en creixement avui per 32 socis. 32 socis que són 32 sèniors que, de qualque manera, venim del món professional i del món empresarial, però amb unes característiques multidisciplinars. Nosaltres podem comptar amb enginyers, comptar amb persones dedicades en el món de l'empresa, empresaris i empresàries, tenim financiers, persones que han estat dins el món de la banca, catedràtics, gent que està dins la universitat, i també, com no podria ser d'una altra manera, comptàvem amb un inquero de pro, una persona que va ser Premi Dijou Bo l'any passat, que és el nostre estimat Matías Tugores, persona que reconeixem i sabem que és molt considerada dins Inca. Tots són jubilats que, arribat un moment, varen decidir, a més de consumir el nostre temps o de dedicar el nostre temps a temes propis d'un jubilat, com pugui ser passejar, guardar nens o fer vida familiar, de qualque manera varen dir per què no compartim els nostres coneixements i les nostres experiències amb amb aquelles persones, amb aquells joves i amb aquelles joves que de qualque manera seran el futur del nostre país. Seran els futurs empresaris i empresàries d'Inca, en aquest cas. A Sacot tenim tres eixos fonamentals d'actuacions. El primer, diríem, no per importància, però sí per posar un davant dels altres, seria l'envelliment actiu. És a dir, nosaltres pensam que a través de la nostra formació interna podrem donar un millor servei als usuaris de la nostra associació. En segon lloc, debat. Entenem que el debat d'idees, el debat de postures, el debat de posicionament ens enriqueix i solem convidar persones perquè vinguin a contar-nos coses dins les reunions mensuals que tenim per després arribar a un debat i confrontar aquestes idees d'una manera amistosa i que enriquesqui els nostres coneixements. I també oci. No hem d'oblidar que l'oci és fonamental i creiem que ens mereixem aquests moments d'oci, de divertimento, anar a fer qualque dineret i qualque soperet per estar junts i per continuar en sort debats. El segon eix podríem dir que seria, i tal vegada el més important, seria la mentorització de joves emprenedors i emprenedores que volen passar del moment de tenir una idea a tenir estructurada un projecte i que sigui viable, un projecte que de qualque manera pugui generar lloc de feines i pugui generar riquesa dins el nostre país. En tercer lloc, i no menys important, anem a les escoles, anem als instituts, anem a les escoles de formació professional per donar-los una visió de lo que és l'emprenedoria, donar-los una visió de que el món empresarial és el món que de qualque forma aixeca el país, que és el que suporta i genera empleo, i convidant-los a que se facin aquest plantejament de futur, que sàpiguen que les coses no se fan d'una manera espontània, sinó que s'ha de fer d'una manera estudiada i d'una manera treballada perquè, com deia, aquesta idea pugui ser, de qualque forma, convertida en un projecte empresarial. En l'Ajuntament d'Inca, més concretament, a través de convenis que tenim en la regidoria d'Innovació, Empreses, Mercats i Consum, el que estem fent és col·laborar en pràcticament les activitats que puguin desenvolupar ells, però bàsicament en donar suport a les emprenedors, com deia, participar en les conferències d'Inca Business, aportant ponents i aportant la nostra col·laboració i presència, i també cursos per a persones que estan en atur de llarga durada per veure si els hi podran donar qualque tipus de sortida
més forta i més concreta. A partir d'aquí, moltes gràcies, Ajuntament d'Inca, moltes gràcies, Guijero, que disfruteu del vostre dijous gros, un dijous gros atípic, confinat, però que, en definitiva, vosaltres sou capaços de convertir aquest dijous gros en un dijous que faci poble. Moltíssimes gràcies des de Secot Balears i en nom dels 32 sèniors que heu composat. Gràcies. Empenta Xarxa de Negocis és una associació sense ànim de lucre nascuda l'any 2015, ubicada a Inca, que agrupa empresaris i professionals de les comarques del Reguer i Nord de Mallorca. El nostre principal objectiu és afavorir el creixement dels nostres negocis a través de la col·laboració mútua, basada en una estreta relació de confiança entre els membres de la nostra associació. Igualment, col·laborem amb els nostres ajuntaments i altres entitats per afavorir l'impuls del teixit empresarial a través d'accions divulgatives, de mentoratges, de trobades i altres activitats. A causa de l'aturada de l'activitat empresarial i professional, moltes empreses ara s'hauran de reciclar o reinventar per tal d'adaptar-se a aquestes noves circumstàncies, així com la creació de nous projectes d'emprenedoria. És dins d'aquesta conjuntura que associacions com Empenta suposaran una eina fonamental per consolidar les xarxes de col·laboració, creant un espai per a l'intercanvi d'idees, per enriquir els nous projectes en l'experiència de cada membre, afavorint el negoci entre els seus associats i donant cabuda al mentoratge de noves empreses i projectes. Per formar part d'Empenta hi ha tres requisits. El primer, ser professional, o una empresa consolidada. Tenir representació única per sector d'activitat i s'ha de fer efectiva una quota anual i es destina exclusivament a cobrir despeses de funcionament, promoció dels nostres negocis, accions formatives i altres activitats d'interès comú de l'associació. Ens reunim quinzenalment, en dilluns a les 15 hores, al Museu del Calçat i d'Indústria d'Inca. Durant aquestes reunions posem en comú idees i projectes, analitzant la situació de les nostres empreses i de l'economia local, acordant futures accions i altres. Si voleu més informació, podeu visitar la nostra web, empenta.net, des d'on ens podeu fer arribar qualsevol consulta. Jo som Empenta. Hola, I'm Empenta. Jo som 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 Empenta. Jo sóc Empenta. Jo som Empenta. Jo som Empenta. Jo som Empenta. Jo som Empenta. Canès és l'any 2015 de la necessitat d'unir comerciants, restauradors, emprenedors i empresaris locals dins el marc d'una entitat que els representés a tots per igual. Des dels nostres inicis posarem en marxa accions formatives diferenciadores i marcarem un calendari d'activitats basat en formacions enfocades a la digitalització de l'empresa local, de les xarxes socials, d'eines de comunicació, motivació, etc. Nosaltres creiem en els grans esdeveniments a nivell local i en aquells que motivin en el nostre teixit empresarial.
ens proposaren, per exemple, recuperar els actes de gran relleu i ho fèrem organitzant conferències motivadores o duent a terme altres accions que any rere any han demostrat que la cooperació, la solidaritat i les sinergies entre entitats són fonamentals en actes com, per exemple, la Nit del Vi, que any rere any obre les Fires d'Inca i ho fa amb un rècord d'assistència i que a més és un esdeveniment benèfic on cada any ajudam una associació diferent, que fan una labor encomiable a la nostra ciutat. Activat Inca, pensant que el petit comerç és el nexe d'unió més proper que tenim amb la ciutadania i una excel·lent plataforma per a transmetre campanyes de sensibilització com la que fèrem el passat novembre contra la violència de gènere, que va ser una acció que no s'ha vist enlloc i que va tenir molt bona repercussió. Nosaltres sempre deim que arribàrem per unir, arribàrem per sumar, per fer coses petites que tornessin molt grans, per posar focus on ningú s'aturava a mirar mai. I per això el Dia de la Dona reivindicam el paper de la dona a l'economia inquera. Una campanya que ens emociona especialment i amb la que tancarem aquesta petita presentació de la Fira d'Entitat 2020 amb motiu de Dijous Gros. Vos donem moltíssimes gràcies per haver-nos donat aquest espai, per poder-nos presentar i per formar part d'aquest esdeveniment. Gràcies per comptar amb Activat Inca.